I per això presento el doctor Gabriel Amengual, que és prevere, mallorquí, que és canonge d'una catedral meravellosa, com s'ha dit aquí, que és la catedral de Mallorca, de Palma, i a més és doctor en filosofia, doctor en teologia i professor catedràtic emèrit de filosofia de la Universitat de les Illes Balears. Ens visita, amablement ha vingut de la petita illa de Mallorca i vam pujar ahir a la tarda junts. L'hem convidat sobretot perquè la seva obra, que toca camps molt diversos, hi ha un aspecte de la seva obra que està especialment dedicat a això que anomenem l'antropologia filosòfica. Per tant, la reflexió sobre allò que som essencialment, allò que ens defineix, allò que ens fa diferents, allò que ens fa únics en el món. Ell, però, ha treballat altres camps, s'ha submergit a fons en la filosofia alemanya, va ampliar estudis, va fer estudis a la Universitat de Münster, i especialment en un autor, que és un autor que per molts estudiants és verdaderament una creu, que és Hegel, no? Amb tota la seva dificultat especulativa i conceptual. Alguns dels seus darrers llibres, un ha estat citat ja pel senyor arquebisbe, que és La persona humana, any 2016, llengua castellana, síntesis, objecte de moltes recensions en revistes especialitzades, La religió en temps de nihilisme, Antropologia filosòfica de l'any 2007, un munt d'articles en revistes especialitzades i també és membre del Consell de redacció de Qüestions de vida cristiana, que tinc l'honor de dirigir i que les seves aportacions sempre són molt benvingudes i que jo li agraeixo també personalment. Gabriel, tens la paraula, molt benvingut. Bé, jo primer de tot vull agrair la invitació de poder participar amb tots vostès, de compartir aquest espai, aquest temps i aquestes idees que de fet a tots ens mouen i ens inquieten i ens interessen. I agrair concretament al doctor Francesc Torralba per haver contactat amb mi, haver fet totes les gestions, i el senyor arquebisbe per haver-me convidat a participar en aquestes jornades i tots vostès per la seva paciència a escoltar. Bueno, em dic que posaran darrere. És la primera vegada que faig una xerrada, una conferència en un PowerPoint, com m'han fet, jo no som massa, i supos que anirem més o manco acordats. Bé, el títol de la xerrada és la dignitat de la persona, essència de l'humanisme. Jo diria que aquest títol és ja tota una tesi. És una afirmació rotunda, fonamental, en tota una sèrie d'aplicacions i conseqüències. En tota aquesta xerrada no intentaré més que justificar-la i reafirmar-la, i pensant sobretot en la situació actual, on no sempre apareix en la seva necessària claretat, tant per les ombres que es projecten sobre el concepte d'humanisme com sobre el concepte de persona, tant en la teoria com sobretot en la pràctica. Què és la dignitat de la persona serà la qüestió principal. El concepte mateix mostrarà el lloc central que li correspon dins l'ètica, i en l'ètica mateixa trobarà la seva fonamentació. Finalment, recordarem alguns camps d'aplicació pràctica del concepte de dignitat, de manera que no resulta difícil contemplar un procés continu d'ampliació, demostrant així la seva vitalitat i la seva actualitat. Pel que fa a l'humanisme, voldria de bon començament aclarir que aquí no l'entendré com un corrent de pensament al costat de tant d'altres, sinó en el seu sentit més radical i ample, com la manera humana de comprendre i conduir la vida i la convivència humanes. Per tant, no és un corrent entre altres, sinó una manera concreta de viure. Això és l'humanisme, i de pensar. Té, per tant, un gran abast. De fet, crec que es podria substituir humanisme per ètica,
i podien transformar el títol inicial per aquest, la dignitat de la persona, essència de l'ètica. O, dit d'una altra manera, que Ventura sonarà més Kant, la dignitat de la persona, principi bàsic de l'ètica. I fins i tot hi podríem afegir i del dret, en el sentit que és un principi que ha de regir tot el nostre comportament individual i col·lectiu. Dit això, passem ja al primer punt, la seva vigència actual. En termes generals, que per tant requeriria molt de matisos, que ara no és el moment, es pot afirmar que el concepte de dignitat humana o de la persona no ha entrat en crisi, a diferència del concepte de persona. I en tot cas, si ho ha fet, és a conseqüència d'aquest, el concepte de persona, que sí és un concepte que ha entrat una mica en crisi. Fins i tot es pot pensar en un nou renaixement del concepte de dignitat de la persona humana. Basti pensar, ara posaré 3 exemples, en el concepte de societat decent, en el qual gairebé hom podia aventurar la caracterització de que en ell, en aquest concepte de societat decent, la justícia és substituïda per la dignitat. Ens podíem preguntar si en lloc de ser substituïda és concentrada en la dignitat. O també, cosa que jo sospito, si és rebaixada a dignitat. Mirem unes mostres d'aquesta actualitat, unes preses del camp teòric de les publicacions, altres preses de l'àmbit pràctic, el jurídic i polític. Entre la bibliografia va tenir un cert ressò el llibre d'Avishai Margalit, La societat decente, de la traducció castellana. L'original, perquè la traducció castellana és bastant recent, no recordo l'any 2010, sí. En canvi l'original és de 1997. En ell, Margalit defineix la societat decent com aquella, les institucions de la qual no humilien les persones. I per civilitzada entén aquella, els membres de la qual no s'humilien els uns als altres. La seva proposta és d'una política de la dignitat, és a dir, una via que permeti viure junts sense humiliacions i amb dignitat. Aquesta política, segons Margalit, requereix una reorientació de la filosofia política actual, la qual es troba centrada en l'ideal de la societat justa, basat en l'equilibri entre llibertat i igualtat, com ne parlava abans el senyor Magalhães. Ideal de la societat justa, diu Margalit, és sublim, aquest ideal, però difícil d'aconseguir. I aquí ve aquest cert rebaixament que crec que fa. En canvi, el de la societat decent, sempre més proper, que es pot realitzar, diu ell, en un termini no molt llunyà, és a l'abast dels nostres fills, diu ell. Originar una societat decent, a més, representa un objectiu més prioritari que el d'una societat justa. Bé, no entraré en la discussió d'aquesta proposta, l'esmento simplement per veure com és actual la qüestió. De manera semblant, encara que a l'àmbit ètic, Margalit també ve l'àmbit polític, i ara ens movem a l'àmbit ètic, tracta la qüestió de la dignitat un filòsof suís que ha estat bastant d'anys professor de la Universitat de Filosofia i actualment viu, retirat com a escriptor. Té diverses novel·les escrites, viu a Berlín actualment, que es diu Peter Beattie. Ell entén com a dignitat una manera determinada de viure. És un model del pensar, del viure i de l'obrar, que es concreta sobretot en 3 dimensions. La manera com jo soc tratat pels altres, com jo tracto els altres, la manera com jo estic en relació amb mi mateix. Ambdós autors, tant Margalit com Beattie, han contribuït a posar sobre la taula de l'actualitat el tema de la dignitat, presentant-lo en tota la seva amplitud que abraça la vida sencera. Perquè aplicada a la bioètica sí que se n'ha parlat molt de dignitat,
en el sentit de respecte i protecció de la vida i, per tant, molt connectada amb el concepte mateix de persona, com és el cas, un altre llibre digne d'esmentar, que és del nostre company, el doctor Francesc Torralba, el seu llibre que se titula «Què és la dignitat humana?», ensayo sobre Peter Singer, Hugo Christian Engelhardt i John Harris. Però la vigència es constata en el fet que moltes constitucions estatals dels estats europeus i d'altres continents apareix siguin el preàmbul a un dels primers articles, amb una clara connotació d'aforament i font del dret, com també en moltes declaracions importants de l'ONU, la més important d'elles, la de 1948, la Declaració Universal dels Drets Humans, on l'article primer afirma «Tots els éssers humans neixen lliures i iguals en dignitat». Aquesta noció, en termes generals, entronca amb la gran tradició europea o occidental que arranca del cristianisme i que ha rebut múltiples aportacions, samaritans, com deia el doctor Magallanes, moltes aportacions de diversos moviments en distints moments al llarg de la història. La desastrosa experiència de la Segona Guerra Mundial sembla que va actuar com a potent incentiu per a la reivindicació de la dignitat humana com a valor moral i polític. Per això, la que més enfatitza el concepte és segurament la Constitució alemanya. Així, l'article primer, posant la dignitat com a principi suprem i font i fonament de dret, afirma: la dignitat humana és intangible. Respectar-la i protegir-la és obligació de tot poder públic. I la primera paraula que esmenta la Constitució alemanya és la dignitat de la persona. Fins i tot els comentaristes, que podeu imaginar molts de comentaris sobre aquest article, solen parlar de que la Constitució alemanya pressuposa tota una antropologia, i es parla de l'antropologia de la Constitució alemanya. Però també la Constitució del Principat d'Andorra, títol primer de la sobirania d'Andorra, article primer, diu: Andorra és un estat independent, de dret, democràtic i social. La seva denominació oficial és Principat d'Andorra. Punt 2 de l'article primer, el primer simplement ha estat dir qui és, i segon, que ja diríem comença a entrar en matèria, diu: la Constitució proclama com a principi inspiradors de l'acció de l'estat andorrà el respecte i la promoció de la llibertat, la igualtat, la justícia, la tolerància, la defensa dels drets humans i la dignitat de la persona. Seria possible seguir fent menció d'altres constitucions d'arreu del món, però allò que importa és que la dignitat humana, consagrada expressament o no en el text constitucional, s'ha convertit en un argument poderós per als tribunals constitucionals i tribunals suprems de diferents continents, i en una idea omnipresent també en el dret internacional. En el nivell teòric, és un principi que pràcticament és fora de tota discussió. Altra cosa és en la pràctica, i això ho insistiré repetidament, on assistim a la contínua conculcació del mateix concepte, el mateix principi. Bé, això seria per fer una mica de panoràmica la vigència actual d'aquest concepte de dignitat humana. Punt 2. Origen del concepte. D'on ve aquest concepte? Comencem per l'etimologia del mot. Bé, dignitat és un terme abstracte, com els acabats en tat, que designa una qualitat, en aquest cas de ser digne. L'adjectiu digne prové de dignus, d'on deixa arrel que decus, decorum, adorno, adornat, en qualque cosa. És un adjectiu que requereix un complement digne de què. El concepte és primerament un concepte polític que es caracteritza per la seva referència a la res pública, en el món romà, me refereix ara. La dignitat es diu en primer lloc de l'Estat i derivat d'ell dels ciutadans i del poble romà. I d'aquí expressions com dignitas rei publice, dignitas populi romani, dignitas imperi, etc.
L'origen de la dignitat atorgada als individus és divers, els càrrecs exercits, els premis a l'excel·lència i els fets que han merescut l'aprovació dels homes. Això ho diu Ciceró. Bé, lo important d'aquesta remarcar d'aquest concepte primer polític de dignitat és que és un concepte exterior. La persona és atorgat i per tant pot augmentar, disminuir, té fluctuacions, pot desaparèixer, etc. Té un cert caire estètic. De fet, curiosament, Ciceró l'emplea adjuntant dignitat i gràcia, en el sentit de gràcia, en el sentit de desenvoltura, galania. El parla agere con dignitate et venustate. Però ja a Ciceró també es troba l'expressió de dignitat de la naturalesa humana enfront de l'animal. Per tant, ja hi trobam un concepte clarament antropològic. Això és important. Són poques vegades que surt a Ciceró, amb més freqüència surt el sentit polític i podríem dir estètic, de rang i de dignitat. Per tant, ja a Ciceró trobam aquest sentit polític i sentit antropològic. Com a reacció d'aquest concepte romà de dignitat, es va formant el que podíem anomenar concepte filosòfic de dignitat, en la seva dimensió universal. I aquest concepte filosòfic es construeix en base a dues decantacions. Es decanta de l'exclusivisme d'aquesta dignitat, que només afecta a alguns dignataris, i segon, se decanta de l'exterioritat, que és una cosa concedida i que per tant pot augmentar, disminuir, pot aparèixer, desaparèixer, etc. En aquest canvi profund de concepte és allà on el cristianisme actua d'una manera decisiva. Jo diria que fonamentalment, a pesar que podíem treure molta cosa d'això, ho diria molt escuetament, en dues aportacions. Primera, crítica a la dignitat com cosa exterior, vanitosa, decorativa. Tant a la seva crítica a l'ostentació com a l'exclusivitat de l'atribució solament a alguns prominents. L'altra gran aportació del cristianisme afecta a la fonamentació i a l'extensió del concepte de dignitat, o sigui, la igual dignitat de tots els humans, com la seva independència respecte de mèrits, és a dir, que la dignitat es té pel sol fet de ser un individu humà. I per això els escriptors cristians recorren a la creació de l'home per Déu. La dignitat prové de que el ser humà ha estat creat per Déu a la seva imatge i semblança. A partir d'aquí sorgeix el terme dignitas hominis, dignitat de l'home, dignitat humana, que es té per naixement i per tant pròpia de tot ser humà. Tan forta és la vinculació entre la fe en Déu i la dignitat humana que ambdues es recolzen i es fonamenten mútuament. I que amb una fàcilment es perd també l'altra o desapareix de la vida. I d'això en tenim una experiència recent i realment desastrosa, com va ser els grans totalitarismes del segle XX. El nazisme, el stalinisme, la revolució cultural, Mao, Cambodja, etc. Tenim de dir, desapareguda la fe en Déu, la dignitat humana és una cosa manejable i una cosa que de fet desapareix. A l'edat mitjana, l'ús del terme dignitat està destinat a caracteritzar el lloc del ser humà en el conjunt de la creació. I per això a vegades es recorre a textos ciceronians, però l'argument més emprat és que el ser humà ha estat creat a imatge i semblança de Déu, essent aquest fet el que li confereix la seva dignitat pròpia, la seva preeminència en la creació. Aquest mateix argument és assumit per al Renaixement, allà on també, ja havia sortit abans, que a més de la creació, l'altre argument és l'encarnació. L'encarnació del Fill de Déu ennobleix la naturalesa humana.
El Renaixement el que afegeix és l'idea de l'home com a microcosmos. L'home és el cosmos en petit, allà on l'home té totes les possibilitats. Ell mateix ha d'elegir quines vol realitzar. Per això el ser humà és perfectible, és lliure, és autònom i ha de triar com vol ser. Déu posa dins ell totes les possibilitats i ell ha de triar. Això passa a la filosofia moderna i després es converteix en lema de reivindicacions polítiques i socials. Ja no, del seu origen no m'entendré molt més, perquè ara s'hi voldria passar al concepte moral de dignitat, que me sembla molt més important. Ara hem vist, m'ha paregut interessant aquesta referència a l'origen del concepte de dignitat per veure com se forma i quins altres conceptes queden marginats, queden enrere, per insuficients, com el concepte polític, el concepte estètic, mentre que el concepte filosòfic i que de fet aporta el cristianisme, aquest sí que és el que va endavant. El concepte moral de dignitat. Els punts forts del concepte de dignitat són el teològic i el moral, són els fonamentals, dels quals se'n deriven els altres. La dignitat humana no pot tenir fonament més sòlid que Déu mateix, de manera que una i la fe en l'altra es juguen conjuntament. Quan desapareix la fe en Déu, molt fàcilment l'home passa a ser un objecte a disposició del poder, pas del qual la història, sobretot la recent, ens n'ha ofert suficients exemples. Ara me centraré en el concepte moral de dignitat. El concepte de dignitat moral cobra carta de ciutadania i un lloc rellevant en la moral de la mà de Kant, on hi juga un paper de fonament del tracte propi del ser humà. La dignitat és allò que marca la diferència moral fonamental entre persona i cosa. Mentre la persona té dignitat, la cosa té preu. Mirem aquesta distinció i contraposició deixant per després la qüestió de la fonamentació. Afirma Kant: els sers de l'existència, l'existència dels quals no descansa la nostra voluntat, sinó la naturalesa, és a dir, són els ens naturals, els sers, l'existència dels quals no descansa en la nostra voluntat, sinó la naturalesa, tenen, si són sers racionals, un valor merament relatiu, com a mitjans. I per això s'anomenen coses. En canvi, els sers racionals s'anomenen persones, perquè la seva naturalesa el distingeix com a fins en ells mateixos. Això és, com quelcom que no pot ser usat merament com a mitjà i, per tant, limita, en aquest sentit, tot caprici i és objecte de respecte. Aquí tenim una afirmació fonamental de lo que és persona i de lo que és cosa, sempre partint dels sers naturals, dels ens naturals. Les coses són mitjans, mentre que les persones són fins en ells mateixos. D'aquesta distinció en deriva una de les formulacions de l'imperatiu categòric, que ara no recordaré, però sí voldria recordar això que diu Kant. Tot quant hi ha en la creació pot ser utilitzat simplement com a mitjà. Tot el que hi ha en la creació pot ser utilitzat simplement com a mitjà. Només el ser humà, i amb ell qualsevol criatura racional, suposa un fi en ell mateix. Com es veu, la contraposició entre persona i cosa es juga en la distinció entre fi i mitjà, racional i irracional, valor absolut i valor relatiu, dignitat i preu. Així dirà ell, en el regne dels fins tot té o un preu o una dignitat. Allò que té preu pot ser substituït per quelcom d'equivalent. En canvi, allò que es troba per damunt de tot preu i per tant no admet res equivalent, això té una dignitat. Aquí tenim que preu i dignitat
es juguen per la qüestió de l'equivalència. I per tant, aquí s'afirma la singularitat de la persona i en canvi el caràcter intercanviable de les coses. Mira'm aquesta distinció una mica més de prop, distinció entre preu i dignitat. Té preu tot allò que és equivalent i com a tal pot ser intercanviat. Jo anem al mercat, jo et dono una cosa, tu me'n dones una altra, això és el que jo necessito, això me sobra i m'ho intercanviant, no? Avui en dia, certament, sí, intercanvi es fa a través de diners, però, bueno, en el fons és el mateix, els diners són símbols de qualque cosa, no? I el preu és relatiu en una doble relació. Relatiu al subjecte, si allò m'interessa, intent comprar-ho, no? M'ha d'interessar a mi, el preu és, per tant, relatiu en el subjecte que valora allò i sobretot en el desig de tenir-ho, la demanda és el que fa preu, solem dir, no? I si no hi ha desig, si no hi ha demanda, no hi ha preu ni valor, no interessa, no hi ha demanda, no? Per tant, el preu és un valor relatiu al subjecte, segons l'interessi o no l'interessi l'objecte. Però el preu de l'objecte també és relatiu a altres objectes. Puc triar entre un objecte i un altre. No pot més interessar un que l'altre. És relatiu també. És a dir, tots són valorats quan són diferents i quin pot satisfer millor el meu desig. Hi ha diversos mitjans intercanviables de satisfer un desig. Amb el preu, per tant, ens movem en la lògica de l'equivalència universal. Tot té equivalència. Això és una altra manera de dir tot té un preu. Sol dir molt, no? Tot té un preu. Aquí, més finament, Kant ve a dir tot té una equivalència. Dignitat, en canvi, té dignitat allò que no pot ser sotmès a una tal relació d'intercanvi, perquè es caracteritza per la seva singularitat, la qual, per la seva part, prové del seu caràcter moral. Després en parlaré de la fonamentació, però ja quedi dit. És a dir, la singularitat de la persona prové del seu caràcter moral, de la seva subjecció a lleis pràctiques pures morals. La diferència entre preu i dignitat radica en el caràcter singular de la persona, condició que la converteix en fi. Mentre que de les coses que cobreixen les necessitats es diuen que tenen equivalents són intercanviables. La dignitat és superior a tot preu i no admet cap equivalència. Tenir dignitat no és tenir un preu superior. Fixem-nos-hi bé en això. Tenir dignitat no és tenir un preu superior, sinó que mai pot ser caracteritzat adequadament per la possibilitat de ser intercanviat amb un equivalent. Està per damunt de tot preu. La dignitat és una forma de valor que no és reductible a preu. El valor preu desapareix quan no hi ha desig de la cosa, mentre que el valor dignitat no desapareix encara que ningú el desitgi. Fins i tot podria dir encara que ningú la respecti, encara que ningú la cui com a tal dignitat, la reconegui com a tal dignitat. La dignitat és inherent a la persona, mentre que l'objecte som nosaltres que li donem valor. I aquí tenim finalment aquesta mica d'esquema general que resumeix un poc el pensament de Kant. Per això, òbviament, com veus, que és aquí gran, crec que és la millor formulació que tenim del concepte de dignitat, la humana, la kantiana. Ens naturals, això Kant ho diu perquè ell ja dona per suposat que els artefactes, el que nosaltres construïm, això són mitjans, evidentment, per satisfer necessitats, i per tant meten equivalents, no? Per tant, ell parla de sers naturals o ens naturals, que són la persona i cosa. En quant a ment, són racionals o irracionals. Lloc en l'acció, en el comportament, en la conducta, o són fins o mitjans. El valor, dignitat o preu. Equivalència, si hi ha singularitat no hi ha equivalència, en el cas de la cosa és una equivalència relativa, intercanviable, etc. Abans de concluir amb aquest concepte de dignitat, vull fer ara una mica de matisació
el que he dit de Kant. Kant, com heu vist, és molt radical en la distinció entre cosa i persona. Tot el que hi ha en l'univers pot ser usat com a cosa, com a mitjà. Això, com veus, presenta algun problema, perquè avui en dia tendim més bé a dir que cada cosa ha de ser respectada per allò que és, en la seva pròpia, entre cometes, si voleu, dignitat. No? Kant, en aquest sentit, és molt radical. Jo diria que representa, és expressió d'un cert antropocentrisme, segurament exagerat, o com diu el papa Francesc a l'encíclica Laudato Si, número 68 i 69, el papa parla d'antropocentrisme despòtic o antropocentrisme desviat, que disposa de tot com si fos l'amo, i pot fer el que vol, tot és mitjà en el meu servei. Això és desastrós, realment. Això fa que destruïguem la natura. Ara bé, jo diria que aquesta objecció que s'ha de posar a Kant, certament, jo diria que aquesta objecció o aquest matís que introdueix, crec que no lleva res a l'argumentació kantiana. És un matís, en el sentit que no tot pot ser dominat per una raó instrumental, despòtica, no és així això, però sí que la dignitat humana és única. La singularitat humana continua sent única. El que passa que, com a ser humà, com hem dit abans de la creació, Déu ens ha posat en el món com a responsables d'aquesta creació. Més endavant en tornaré a parlar quan parlem de la dignitat de la creació, també. Bé, això seria en quant al concepte de dignitat. Estic veient que el temps passa. Bé, punt quart, la fonamentació. Primer de tot voldria fer una referència a que la fonamentació, jo diria, molt corrent, és fonamentar la dignitat humana dient que l'home té aquesta dignitat perquè és un ser racional i lliure, etc. Jo diria que aquesta argumentació fa fallida. Per què ha fet fallida? Perquè, i això ho han retret els seus crítics, ens trobam en sers humans que no estan, de fet, no poden exercir aquesta racionalitat, perquè encara no han arribat al desenvolupament necessari o perquè ja han perdut aquestes facultats i ja són dements, no? O per malaltia durant un temps, pot ser una discapacitat temporal o ja definitiva, és a dir, éssers humans que no disposen d'aquesta capacitat en exercici, de fet. I per altra part, ens trobem que hi ha altres primats que sembla que tenen un ús considerable de raó i per tant serien bons candidats a la persona. Tendríem que no tots els éssers humans són persona, en canvi altres éssers vius podrien ser considerats com a persona. Això no sé si vos sona molt, per aquí va el gran projecte Gran Simi de Peter Singer. Què s'ha de dir d'això? La racionalitat, en aquest cas, deixa de ser la propietat essencial que distingeix l'ésser humà i passa a ser una capacitat psicològica o neurològica en exercici mesurable amb uns rendiments quantificables. I no és allò que distingeix l'adult de l'espècie. En segon lloc, el concepte de persona sofreix un retall considerable, en quant només se consideren les qualitats mentals, però no la seva corporalitat, la seva especificitat, de pertenèixer a una espècie, etc. La reducció del concepte de persona a qualitats mentals posa de manifest un altre problema no menys greu, a saber que la dignitat de la persona no pot residir en que un individu tingui més o menys intel·ligència. Aquest sol ser la resposta als crítics. És més, no hi ha, fixeu-vos-hi bé amb això, no hi ha cap capacitat que tingui l'home o qualsevol animal, no hi ha cap qualitat que pugui convertir un individu en persona. No perquè jo sigui més fort, jo som més alt, jo tinc més habilitat, jo tinc més intel·ligència, sé calcular més les coses, sé fer més coses. No hi ha cap
qualitat que pugui convertir un individu en persona. Per una tal conversió, perquè fer una tal conversió significa passar d'un ordre a un altre distint. Les qualitats mentals, en especial quan se les quantifica, són d'ordre psicològic o neurofisiològic, mentre que la persona i la seva dignitat és com propi de l'ordre moral. Per tant, la fonamentació adequada per al concepte de persona i la seva dignitat ha de ser també moral. És el fet que la persona sigui un ser i agent moral allò que fonamenta el seu caràcter personal i la seva dignitat. L'animal, en canvi, pot ser, en el millor dels casos, pacient moral. És a dir, ha de ser ben tractat, ha de ser objecte de deures de part nostra, fins i tot podríem considerar una mena d'excepció que són titulars de drets, en el sentit de protecció, respecte, als quals els racionals hi corresponem amb els nostres deures, perquè nosaltres sí que som agents morals, mentre que de vegades esperaríem que es doni una correspondència entre els drets i uns eventuals deures per part dels animals. Aleshores, quina és la fonamentació de la dignitat humana? La fonamentació és la moralitat. El fet de que l'home sigui un ser moral, això és el fonament de la dignitat humana. La moralitat és la condició sota la qual un ser racional pot ser fi en ell mateix, perquè tan sols per ella és possible ser membre legislador en el regne dels fins. Així doncs, la moralitat i la humanitat, en quant que aquesta és capaç de moralitat, és l'únic que posseeix dignitat. La moralitat i la humanitat, en quant que és capaç de moralitat, és l'únic que posseeix dignitat. Dit d'una altra manera, moralitat ho podríem traduir també en aquest cas com autonomia. Autonomia és el sentit fort, de ser llei per un mateix, però no una llei qualsevol, sinó que la llei que jo adopto com a llei per mi mateix és una llei racional, universal i objectiva. I això, precisament, el criteri moral serà veure que els meus criteris poden ser universalitzables, poden ser aplicables a tothom. L'autonomia, dirà Kant, és, doncs, el fonament de la dignitat de la naturalesa humana i de tota naturalesa racional. Això certament implica racionalitat, ser autonomia, fer aquest ús de raó pràctic que m'impòs lleis que són racionals, universals i objectives. Això implica un acte de racionalitat. Ara bé, no qualsevol raó pot ser fonament d'aquesta autonomia. Per això Kant fa una precisió que me sembla de primeríssima importància. Diu Kant: en absolut elevaria el seu valor de l'home per sobre de la mera animalitat el que possessi una raó si aquesta només li hagués de servir per el mateix que du a terme l'instint entre els animals. És a dir, com un instrument per satisfer les seves necessitats com ser sensible. És a dir, la raó instrumental, dit d'una altra manera, la raó calculadora, la raó que mira quins mitjans me poden proveir de lo que sigui, dir com puc arribar a tal fi, aquesta raó calculadora que substitueix els nostres instints, fa que nosaltres ens alimentem i que ens proveïguem de normes de comportament, d'aquest sentit administratiu i això, aquesta raó no basta. Aquesta raó no ens eleva per damunt dels animals. Aquesta raó pragmàtica, diguem-ho així, això no ens eleva per damunt dels animals, perquè no fa més que fer el que l'animal ho fa l'instint. Això no és encara la raó moral. Aquí queda ben clar que allò que distingeix a l'home no és la raó entesa com a mera capacitat intel·lectual, mental, calculadora, sinó el seu ús moral, la seva autonomia moral. L'idea de l'home, com a fi en ell mateix, significa que els subjectes agents es consideren mútuament com a fins en si en la determinació de les màximes de la seva acció.
Això és el que els fa persones i els dona dignitat. Bueno, si mateix ens podem, i aquí ja hem començat una mica, ens podem preguntar per aquesta autonomia, que és el que ens dona la dignitat humana, autonomia moral, que ens dona aquesta dignitat humana, quines condicions fa que sigui possible aquesta autonomia. I certament, de primera condició, és la racionalitat. Hem de ser racionals per poder ser autònoms, per poder donar lleis universals i objectives i racionals. Ara bé, què vol dir aquesta racionalitat? Aquesta racionalitat el que explica és la llibertat humana i que l'home no sigui mera natura. Davant els estímuls que l'home té la capacitat de sentir, d'adherir-se o no a les representacions en el camp del coneixement i a les tendències en el camp de l'acció. Aquest ús de les representacions depèn d'un mateix i és l'únic que depèn d'ell. I acceptar o no acceptar aquesta representació, dir això és bo, això és dolent, això m'incita, aquesta caracterització d'aquestes persones, etc. No? Això aquí som lliures. La racionalitat apunta, per tant, primerament a la capacitat de l'acció i avaluació, i d'acord amb el que Harry Frankfurt sol dir, que aquesta capacitat no tan sol d'obrar voluntàriament i en propòsit, sinó també d'autoavaluació reflexiva dels motius, del propi obrar, de manera que l'home és el ser de desitjos de segon grau, desitjos, perquè aquests desitjos de segon grau són els que determinen els desitjos de primer grau. És a dir, que són això. Si vull anar a veure un amic, diré que desig sortir de viatge, però si resulta que me trobo d'amic a la ciutat, ja no sortiré de viatge. És a dir, un desig queda supeditat a l'altre. Això és desig de desitjos, no? Hi ha una escala de desitjos. Això seria la racionalitat, aquesta capacitat d'autoavaluació i veure quins fins perseguim i quins mitjans empram. La capacitat d'autoavaluació implica també una altra capacitat humana, que és la perfectibilitat. En aquest cas, perfectibilitat no és el sentit de la filosofia de la història, de Condorcet, de dir l'home té història perquè sempre és perfectible, sinó que es tracta de que, quasi diríem, que no només tenim la possibilitat de millorar, sinó que no estan sotmesos a mecanismes invariables. Això és l'important, que són perfectibles. No estan sotmesos a mecanismes o determinismes naturals. Jo diria que no haurien d'estar tampoc a determinismes socials, però ja és una altra qüestió. I la tercera condició per l'autonomia moral és la mateixa capacitat d'autonomia, de decidir-se per un mateix. Mirem ara com a darrer punt l'amplitud semàntica del concepte de dignitat. És a dir, en quins camps es pot aplicar la dignitat humana? En quins camps? Ja hem de dir que sobretot se van aplicant en el camp moral i en el camp jurídic. És a dir, o se va aplicar en el camp moral, del qual en van deduir aviat, se'n van derivar drets. Podríem dir que aquest és el camí de desplegament de la seva eficàcia moral, social, política i jurídica. Fins i tot se'l pot considerar el concepte de dignitat humana com el concepte que fa de pont entre la moral i lo jurídic, servint fins i tot per fer borroses o poroses les fronteres entre un camp i l'altre. Bé, abans de fer present uns certs camps en els quals ha anat ampliant el concepte de dignitat, la seva aplicació, voldria fer esment recordant en resum què volem dir quan dèiem dignitat. Quins components té la dignitat? Primer de tot, inclou la seguretat de la vida individual i col·lectiva. És a dir, la protecció i el respecte a la vida. Segon, la igualtat jurídica dels homes, dels éssers humans. És a dir, tots som iguals davant la llei.
Tercer, la salvaguarda de la identitat i la integritat moral, integritat física, etc. Quart, la limitació de l'aplicació de la violència als organismes estatals corresponents, és a dir, la centralització i exclusivitat del poder de la violència en mans de l'Estat, que no qualsevol pugui fer justícia per seu compte. Això està reservat en els poders constituïts. I cinquè, el respecte i atenció de la contingència corporal del ser humà, com discapacitats, malalties, altres casualitats que un li poden fer difícil la seva vida. Això requereix, la dignitat humana requereix que atenguem en aquestes persones. En presentar aquest vast ventall de significats o àmbit d'aplicació del concepte i valor dignitat, convé també recordar que fàcilment pot convertir-se en pura retòrica i expressió buida. D'aquí ve la necessitat de concretar el concepte de dignitat aplicant-lo a camps concrets. Primer camp en el qual la modernitat va actuar molt fortament el concepte de dignitat és en el dret natural. Dret natural que afirma fonamentalment la seva tesi és que el ser humà, pel sol fet de ser individu humà, és lliure i titular de drets. El dret no és una atorgació política, però cadascú el té per propi fet de ser humà. Això és la primera gran aportació. Aquesta línia fou afirmada per l'Escola de Salamanca, per la Il·lustració i la Revolució Francesa, i d'aquí va passar, jo diria, els drets humans, etc. El senyor cònsol precisament ha recordat aquelles 4 fites tan importants. Segon camp, sentit polític, la dignitat del ciutadà. Entorn a la meitat del segle XIX, la dignitat humana es converteix en el lema polític en el qual conflueixen diverses reivindicacions, especialment polítiques i sociolaborals. Així, Proudhon eleva el principi de la dignitat personal a principi de la justícia, el qual exigeix que respectem la dignitat dels altres de la mateixa manera que respectem la nostra. No serà fins al segle XX que la dignitat es convertirà en el principi jurídic fonamental de nombroses constitucions estatals, especialment després de la Segona Guerra Mundial. Aquest reconeixement, això és una dada molt important, transforma el súbdit, el súbdito de su majestat, el súbdit en ciutadà. Deixa de ser un sotmès a l'autoritat i passa a ser un colegislador i copartícip de l'autoritat, la qual s'exerceix també en el seu nom, de tal manera que els servidors de l'Estat són servidors dels ciutadans i no a l'enrevés. Això és la gran transformació que es dona dins de modernitat, és la dignitat del ciutadà. És el servei del ciutadà que estan totes les institucions estatals. Això és molt important, me sembla a mi. Després, un altre camp, el sentit social, la dignitat del treballador. Un dels que més destaca en aquest esforç per remarcar la dignitat del treballador és Ferdinand Lassalle. Ferdinand Lassalle, m'imagino que no és gaire conegut, és un contemporani de Karl Marx, que va treballar dins, era el líder del Partit Socialista Alemany, i era un polític, diríem, de peu de carrer, no com Marx, que va fer la gran teoria, el capital, etc., de com funciona el capitalisme. Ell, en canvi, era un polític, diguem, més un sindicalista. Ferdinand Lassalle parla de la justificada reclamació dels obrers i dels petits burgesos a l'Estat per tal que tot el seu pensar i emprendre l'adreci a com millorar la situació material de la classe treballadora, tan plena de preocupacions i carregada de dolor, i en com també a ells se'ls ajudi a aconseguir una existència verdaderament més digna de l'home.
Jo no cito textual d'ell, un saber discurs, no, és el programa dels treballadors. Bé, aquí trobem la dignitat humana considerada com el principi que ha de regular la millora de la situació material que avui es podria concretar en salaris i prestacions socials, sanitàries i educatives, redistribució de riquesa a nivell nacional i internacional, etc. La incompatibilitat entre dignitat i misèria és afirmada de manera rotunda per Ernst Bloch en les seus primers grans obres, que és Dret natural i dignitat humana, on escriu: tan poc possible és la dignitat humana sense acabar en la misèria, com una felicitat humana sense posar terme a tota opressió antiga o moderna. És impossible parlar de dignitat humana si un viu en la misèria. Misèria és una negació de la dignitat humana. Un altre punt que em sembla molt important i possiblement avui en dia siguem més sensibles que mai seria la dignitat del desvalgut. I per això agafa Gabriel Marcel. Certament tampoc no és un dels autors més coneguts, però té un llibret molt interessant que se titula, jo no sé si estic traduït en castellà, però en francès sí, La dignité humaine, se diu precisament. Marcel no posa en dubte que el valor, diguem-ho així, de la persona humana resideix en el fet que és un ser racional. Això ho dona per suposat. Però posa l'accent més bé en que lo de raó humana ja és una cosa que avui en dia ha perdut força. Ell el que diu és que la dificultat és que la raó ha sofert un procés d'empobriment, de desafecció, de secularització progressiva, que l'ha reduït a un conjunt d'operacions tècniques marcat per una ciència descriptiva. Seria un poc, s'ha reduït a mirar com guanyar més tot bé i com vivir millor. Això no és la raó. Per la via de la raó, argumenta Marcel, no es podrà preservar el principi misteriós que està en el cor de la dignitat humana. Aquest principi misteriós, vull dir, perquè té un significat especial dins Marcel. Marcel distingeix o contraposa misteri a enigma o problema. Els enigmes o problemes són allò que pertany a la raó instrumental, en aquesta raó calculadora. Mentre que el misteri de les coses, el misteri del món, el misteri de la vida, el misteri de la dignitat humana, això no ho resol la raó calculadora. Això és la raó metafísica, religiosa, la metafísica que abordi el sentit de les coses, és una altra classe de raó. Vull dir que això de misteriós no s'ha posat a l'atzar aquí. No es podrà preservar el principi misteriós que està en el cor de la dignitat humana a no ser que arribem a explicar la qualitat pròpiament sagrada que li és pròpia. I ella apareixerà si ens acostam al ser humà considerat en la seva nuesa i en la seva debilitat. El ser humà desarmat tal com el trobem en l'infant, en l'ancià o en el pobre. La dignitat no la cerquem en les grans coses. Allà on se mos apareix és en la feblesa. I això, com veig, ell aquí concretament afirma l'infant, l'ancià o el pobre. Això són els tres termes que en la Bíblia se formulen de manera diferent per l'estranger, l'orfe i la viuda. Són fonamentalment els tres, no són els tres mateixos en el fons. No? Si s'oblida aquesta situació del ser humà, el concepte de dignitat humana corre el risc de convertir-se, aquesta expressió me pareix meravellosa, en una concepció decorativa de la dignitat. Hi ha una certa ironia, concepció decorativa, que molt recorda molt aquella concepció estètica de la dignitat del romanç. Era l'aparèixer, l'ostentació, en la qual el ser es confon amb el poder i es corre el perill que aquesta pompa no cobreixi més que buit i mentida. Aquesta realitat humana ens aboca a una experiència activa, inclús punyent, del misteri
inherent a la condició humana i tot allò que ella comporta d'atzarós, de precari i al mateix temps de tràgic. En aquesta línia és que es descobreix que és la compassió en el seu sentit més fort. La conclusió és que la dignitat s'ha de buscar en les antípodes de la pretensió i més aviat del costat de la debilitat. En la dignitat humana s'hi amaga una paradoxa, o inclús una contradicció, consistent en que una dignitat entesa com a pompa, precisament perquè és afectació, es transforma en el seu contrari, mostrant la seva buidor, i acaba per descobrir que la dignitat inalienable és la que va adherida a la mort. L'ostentació, en comptes de la dignitat, ens mostra la seva buidor, perquè ens mostra que això té un fi, no es manté. És efímer, es caduca. Per tant, i ens mostra en canvi l'altra cara, la dignitat de la mort. Va adherir a la condemna que sofreix tot el ser humà pel fet del seu naixement, és a dir, adherida a la mort. Això porta a trobar en la finitud mateixa de l'home el principi de la seva dignitat essencial, en el fet que l'home és l'únic que ser conegut per nosaltres que se sap mortal. I això mateix permet veure que transcendeix aquesta societat. És a dir, aquest col·lectivisme que intenta justificar tot d'ell mateix. En definitiva, la dignitat es manifesta en la debilitat del qui la sofreix i en la compassió del qui l'atén. Finalment, darrer camp que voldria esmentar, n'hi hauria molt d'altres, però semblen més importants, dignitat de la creació. La distinció del lloc especial de l'home no impedeix el reconeixement de la dignitat de la creació. Això ho hem de tenir molt clar, perquè s'ha dit molt. La tradició bíblica ha posat l'home al capdamunt i per tant l'ha fet el dèspota sobre la creació. Això no és vera, senzillament. Que hi ha hagut un capitalisme i un modernisme i una raó instrumental que ho ha duit cap aquí, bueno, d'acord, no? Però no és la creació, o la concepció del món com a creació, que hagi duit això, no? És a dir, concedir que l'home té un lloc preeminent en la creació no significa degradar la creació a pur objecte de consum de l'home, de cap manera. És més, cada vegada es fa més patent la connexió entre l'home i el conjunt de la natura, atès que la degradació d'aquesta significa el deteriorament de l'hàbitat del ser humà. Crides d'atenció en trobem ja a les antigues tradicions religioses com la bíblica. En efecte, la creació de l'home a imatge i semblança de Déu significa precisament que el ser humà és el seu representant, és la imatge de Déu a l'home, el seu representant i lloctinent, en la responsabilitat sobre la creació. Al·lusions a la unió entre l'home i la creació en general comencen a aflorar en el segle XIX i sobretot en el XX se'n fan recurrents, degut precisament a la presa de consciència de la crisi ecològica, que ha ocasionat que s'atribueixi dignitat tant a l'home com als animals i a les plantes. Així, Victoria Hessler afirmarà que l'animal sensible i sobretot els ecosistemes posseeixen una dignitat ontològica. Hans Jonas ha cridat l'atenció sobre la responsabilitat sobre el conjunt de la natura precisament per la seva dignitat i la comunitat de destí del ser humà i la natura descoberta recentment gràcies a la investigació científica que l'ha posada en el centre. I després fa ell, això ho vull recordar, com una espècie de fases en la manera de concebre la relació entre l'home i la natura. Diu ell, al punt de vista de tots els temps, és a dir, del temps enrere, ha estat que l'egoisme de l'espècie anava per davant i que l'exercici del poder humà contra la resta del món de la vida era un dret natural fundat únicament en el poder. Era l'idea de la creació, era una pedrera inexhaurible,
Sempre hi hauria matèries primes, sempre hi hauria... La natura era allò que per ell mateix la genera. I per tant no hi havia límits de creixement. L'any 73 va començar a parlar de límit de creixement, no? Però antigament no es pensava de tenir cura de la natura, no? Segona fase, després vingué el deure de conservar la natura, atès que ella era condició de la supervivència humana. I tercera, finalment hem descobert la comunitat de destí del ser humà i la natura. La investigació ha reduït la natura a la indiferència de necessitat i casualitat, és a dir, l'home no és la finalitat de la creació, sinó que tots junts fem un conjunt que hauria de ser harmoniós. Tots ens salvam o tots ens anem a pic, és a dir, no... Amb els termes de dignitat de la natura o dignitat de la creació, sigui com a limitació o com a inclusió de la dignitat del ser humà, es tendeix, per una part, a relativitzar el lloc de la preeminència donat a l'home i, per altra, a estendre la dignitat humana a tota vida humana, sigui quin sigui el seu estat, sigui en gestació, en estat incipient o bé terminal, comatós, etc. I, finalment, una paraula de conclusió. Bueno, i resumiré una mica. Hem vist que ha hagut un cert procés de reconeixement de nous camps en els quals s'havia d'aplicar el concepte de dignitat. Jo diria que el que ens resta com a desafiament és que com podem anar progressant en el reconeixement de dignitat humana, a situacions humanes i de la naturalesa, si voleu. El progrés en el reconeixement de la dignitat humana camina en paral·lel a la presa de consciència de les situacions humiliants i indignes de l'home. Per tant, no la cobrem a on s'ha d'aplicar la dignitat. Això mirem com vivim i com conculcam la dignitat humana i veurem on s'ha d'aplicar el nou concepte de dignitat humana. La dignitat de la persona significa que cada ser humà té un valor inherent, no negociable i no alienable. Un valor impossible de desfer-se'n d'ell sense perdre la seva qualitat humana. Si mos desfem de la dignitat, mos desfem de la qualitat humana. En aquest sentit, mos hi va molt darrere aquest concepte, no? Aquest valor, igual en tots, és anterior i superior a tota disposició social i a tot lloc o rang o funció social. Llarg camí ens resta fins que aquest reconeixement arribi a tot ser humà. I finalment volia retornar al títol, la dignitat humana, essència de l'humanisme. I per què és l'essència de l'humanisme? La persona uneix els dos extrems. La persona és individual, té necessitats pròpies, té uns fins propis, té un mode de vida que cadascú, més o menys, intenta configurar a la seva manera. Això és particularitat, és individualitat. Però al mateix temps, la persona és universal, té una dimensió universal, té drets universals, té deures universals. Només ella pot aconseguir el seu fin particulars en la mesura en què s'introdueix dins el moviment social, dins les societats. El procés d'individualització ha de ser sempre alhora un procés de socialització. Per tant, la persona és aquell ser que uneix els dos extrems que tantes vegades es presenten com oposats o en conflicte. I en aquest sentit és que la persona és allà on s'hi juga tot, és el nu de totes les relacions socials, polítiques i morals. I per això, amb tota raó, ja que el presentador ha dit que havia llegit qualque cosa de Hegel, puc dir que Hegel mateix diu que la persona és el concepte i el fonament del dret. De manera que tot el dret es resumeix en siguis persona i respecta els altres com a persona. I moltes gràcies per la seva atenció.